el ple d'aquest Ajuntament d'avui dia 28 de gener. I començaríem amb l'assistència de tots els membres, per tant, no hi ha que excusar, no hi ha absents. I començaríem amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. No sé si hi ha alguna esmena o algun comentari a fer a l'acte anterior. Però és una qüestió de redacció, no modifica el contingut. Doncs el segon punt de l'ordre del dia és donar compte dels decrets que hi ha vingut durant aquest període, concretament des del número 79 fins al 92. No sé si els tenim en paper, perquè és més fàcil de llegir. Era una qüestió bàsicament tècnica que s'havia de modificar unes dates en el que eren les ordenances fiscals en quant al que feia referència al període de recaptació d'un dels impostos per adequar-lo al que eren els terminis que utilitzava l'organisme de gestió tributària. I concretament, bàsicament, es canviava que es posava, nosaltres, si no recordo malament, vam dir que la primera fracció seria del 5 d'abril al 5 de juny, i això ho hem canviat a primera fracció de l'IBI del 5 d'abril al 3 de juny. I el que era la segona fracció ho havíem dit del 5 de setembre al 2 de novembre i és del 5 de setembre al 4 de novembre. Si no tinc mal entès, els altres quedaven exactament tal com estaven. En el decret número 80 s'aprova el pagament dels membres de les meses electorals per que eren les eleccions autonòmiques del Parlament de Catalunya el dia 25 de novembre. Amb el decret número 81 s'accepta un ajut que se'ns va otorgar per part de la Diputació de Barcelona per import de 26.696,89 €. I que venen sota el concepte de suport de solvència econòmica local. El decret número 82 fa referència a l'encàrrec que li fem a l'ACM i a les regalies pel que és el tema de la redacció del projecte FEDER. En el 83 ja és la declaració de l'extensió del nomenament com a funcionària interina de la plaça que ocupava com a administrativa de Cristina Quesada amb efectes el 14 de desembre. Amb el decret número 84 es declara l'extinció també del que seria el contracte de Josep Cartró
el mateix per extinció de plaça i també en data el 14 de desembre. El decret número 85 és s'aprova el que seria la despesa i el pagament, ja no solament el que seria otorgat als membres de les meses electorals, sinó també el tot el personal administratiu que va treballar per les eleccions municipals. Badia i Esguada. Això és el... amb el decret d'alcaldia número... Josep Cartró Boada i... En el 86 és l'edicte, en principi és l'obligació per treure un vehicle de la calçada, un vehicle abandonat a la calçada i per tant es fa el que és l'ofici de procediment. En el decret 87 és un expedient de modificació de crèdit, de fet és el número 9/2011, amb el qual hi ha una generació de crèdit per majors ingressos i el balanç és de 13.000 euros. En el 88, bàsicament és l'acord anual que fem de compensacions de IBIs pactat en el seu moment amb l'Institut Català del Sòl. Per tant, en principi és una partida que ja tenim dotada al pressupost any a any i que evidentment al final d'any el que hem de fer és regularitzar-lo i comunicar, diguéssim, declarar aquests imports de l'IBI que conforme es compensa. En el 89 és una delegació de competències d'alcaldia del dia 7 al 9 de gener a la tinent alcalde Anna Rosaura Pedrós. En el 90 tenim un canvi del que era el tema del règim de les reunions de la Junta de Govern Local. La Junta de Govern Local ha considerat més oportú reunir-se els dijous que els dilluns i per tant ho farà igual el primer i tercer de cada mes, però els dijous i també abans de l'hora, en mitja hora, i en comptes de ser 2:15 seran les 9 del vespre. En el 91 el que es fa és aprovar les despeses de nòmines del mes de desembre i evidentment seguretat social corresponent. I en el 91 i el 92 i darrer que es porta avui a ple, són instruccions bàsiques, això és una adaptació a la llei, en el sentit de, bàsicament, com s'han de fer les contractacions dels serveis externs, que sembla que s'ha de modificar la llei, i per tant nosaltres creiem que, bàsicament, també habilitar-ho el que seria la nostra normativa interna de concursos públics i d'adjudicacions, i bàsicament és adequar-se a la llei. Per tant, el que fem és dictar les instruccions, portar aquestes instruccions que ens van a la llei a el que seria el nostre règim de concursos públics. No sé si hi ha alguna qüestió. Els decrets. Doncs si no hi ha cap pregunta en relació als decrets, com que només és donar compte i no s'ha d'aprovar, doncs passaríem al que seria el següent punt de l'ordre del dia, que és la ratificació de l'acord pres per la Junta de Govern Local corresponent al conveni cessió, instal·lació, traspàs de projectes, permisos i servitud de pas de la part elèctrica del que seria l'organització d'aquests carrers que ara estem acabant, és el carrer Pere Dolfré, carrer del Sol i Joan Rodó. Senyores secretàries, si ens vol ampliar la informació. És també el que ha relatat el senyor alcalde. Normalment
el mantenimiento de las instalaciones eléctricas, todo y que las hace el ayuntamiento, porque son de la seva propiedad, al ser un mantenimiento como es muy costós y además se pueden afegir consumos de otras ámbitos que no siguen només el público, dos, la Endesa, y hay una normativa que la regula en este momento, yo no la sé, informe y el curso, determinan que todas las instalaciones y los proyectos y permisos que los ayuntamientos hacen en las obras de urbanización que se desen a la, en este caso a Endesa, para el seu mantenimiento. Llavors, la propuesta que es va a hacer, bueno, ellos tienen un convenio tipus, no es CDS el sol continúa siguiendo municipal, porque evidentemente es un dominio público y no es pot cedir, pero sí que es para una sesión de luz del dominio público por donde transcorren estas instalaciones y lo que hacen las eléctricas es el mantenimiento de estas instalaciones. Lo traemos a los ayuntamientos porque, bueno, ya lo dije, es un poco normativo, pero además porque sería costosísimo hacer el mantenimiento por parte de los ayuntamientos de este tipo de instalación. Por lo cual, pues, es lo que está en las sesiones. ¿Alguna pregunta, cuestió o aclariment? Doncs passaríem a l'aprovació. Vots a favor de la proposta? Doncs s'aprova per unanimitat. I passaríem al segon punt de l'ordre del dia. Concretament, el preu de treballs de connexió al clavegram general. Com saben, en principi aquest punt ja el vam traslladar del darrer ple perquè ens semblava que els preus que es proposaven no eren els adequats. Ens semblava que també faltava informació i aquesta informació també s'ha requerit, igual que la nova proposta, però a data d'avui no s'ha rebut aquesta proposta. I per tant, aquí podem fer diverses coses. Però la proposta que es porta des del dia és que es comuniqui a l'empresa que no s'accepten els preus proposats en el seu dia i, per tant, doncs, si té alguna cosa d'al·legar o alguna cosa a proposar nova, doncs per fàcil, perquè ja hi ha hagut una mica de temps per fer-ho. Com que arribem al ple i no hi és, doncs, la proposta seria comunicar-li que també hi ha la proposta que es va presentar al seu dia. No sé si des de secretaria es vol informar. Bé, jo... Ja el dia 22 de novembre, en converses amb l'alcalde, va considerar que el preu que havia ofertat era massa car i ja el senyor Josep Maria Mañosa, que és l'economista de la companyia Casa i amb el que jo mantenia les relacions, li vaig enviar un correu dient que miren d'abaratar una mica els costos perquè el senyor alcalde ja ha manifestat la seva opinió que són massa cars. Arreu que vam presentar la proposta pel ple del 26 de novembre i el ple va considerar que era bastant elevada la proposta que havíem fet, doncs el dia 29 de novembre li torno a enviar al senyor Mañosa un correu dient que el ple s'ha denegat, que no l'ha considerat oportú aprovar i que queda pendent que presenti una nova oferta perquè, a més, li poso exemples de les que havien estat mirant que havien en diferents municipis que eren bastant més barates que la que ell ofertava i no m'ha contestat. Després, el dia 21 de gener, li torno a enviar i reenviar el correu que havíem fet i no he tingut resposta. El 24 de gener, a la vista de sol, li vaig enviar al senyor Jordi Lacruz, que ho ha rebut, que és el gerent de la companyia Casa. Em consta que ho ha llegit, perquè tinc la recepció del el document, però no hem obtingut resposta, per la qual no hi ha més oferta que la que
que la que van presentar en el mes de noviembre. Por tanto, es pot denegarla y comunicarles y a ver así o en recurso de recurso o de alguna manera pues ofertar un altre preu o deixar-lo pendent per veure què diuen, però jo la proposta que faig és que la deneguin perquè almenys no ho tenim aquí pendent i és possible que prenguin algun tipus de mida, no? Si s'hagi de mirar que aquesta oferta no l'aprova l'ELT perquè no la considera injustificada. Ho hem dit, que és exagerada, però bastant. De les maneres podríem fer un estudi d'algú que a través d'un contractista o d'un paleta o què pot valer això, però segur que està molt bé. Molt bé. 500 euros, és que és... Vaja. Alguna qüestió? Molta més? Estaríem tots d'acord amb la proposta que s'havia donat i que, en principi, les properes setmanes se suposa que hi ha resultats. De moment, de negar, ja que ja hem traslladat una vegada aquest punt, doncs passem a votació. Els vots a favor de la proposta? De negar. De negar. Molt bé, seríem el cinquè punt de l'ordre del dia, que és la modificació del registre de parelles de fet, que si no vaig mal informat també és una adaptació a l'actual llei i per tant diguéssim que hem d'adaptar el procediment municipal al que ara diu la llei. Senyora secretària, si vol passar l'informe, sisplau. Bé, el setembre, el 18 de setembre de 2003, aquest ajuntament va aprovar, com molts ajuntaments, la creació d'un registre de parelles de fet per inscriure a aquelles parelles que no volen casar-se, és una altra opció, i que volen tenir una convivència en comú. Aquests registres no... van constituir arreu que no hi havia ninguna normativa que regulés aquesta situació. Si bé, tenint en compte que els ajuntaments no tenien cap competència per a la creació d'aquest registre, però van proliferar i molts ajuntaments des de l'any 94 cap aquí han anat creant aquests registres de parelles. Com posterioritat, es va regular tant per la Generalitat en l'any 1998 com també posteriorment per l'Estat la denominació del que eren parelles de fet, però mai establint un registre per elles. No existeix ni en l'Estat registre únic ni almenys en la Generalitat de Catalunya tampoc l'ha constituït. Aquests registres en principi no tenien gaire transcendència fins que va haver-hi una sentència de l'any 2010 en la que el Tribunal Suprem va reconèixer els registres de parelles públics, de caràcter públic, i llavors el que va succeir és que han anat proliferant, però en el sentit que eren vàlids i reconeguts pel Tribunal Suprem per el reconeixement o per la demanda del permís de residència. Llavors, són molts els immigrants o els estrangers no comunitaris que s'inscriuen com parelles de fet en els registres de parelles per sol·licitar el permís de residència. I no si serveix anar-hi a un notari perquè els notaris no són registres públics, considerats com tal. Entonces, els ajuntaments sí que tenen aquest caràcter. Hi ha una directiva de la Comunitat Europea de l'any 2004 que
sí que reconeix aquests registres, però diu que s'aplicaran als Estats membres que tinguin establert un sistema de registre únic. El que sí que està reconegut en la Comunitat Europea és que cada estat crea un registre, però que sigui únic, perquè quan som els ajuntaments els que hem creat aquest registre, no hi ha cap garantia jurídica de que aquestes persones que no les coneixes i que venen i s'empadronen en aquest moment i demanen inscriure's en el registre per ell, no, tenen, no sabem l'estatus que tenen. I a més estan produint, perquè de fet s'han trobat en alguns ajuntaments inscripcions múltiples, ¿vale? I fraudulentes, evidentment. Perquè no estem connectats els registres municipals entre si, igual que ocorreu amb els registres civils, que sí que estan connectats i no connecta bé ni dos matrimonis, els registres municipals sí que ocorre. Per altra banda, la Generalitat va modificar el Codi Civil en el llibre segon del Codi Civil de Catalunya a través de la llei 25/2010 i fa referència al registre de parelles de fet, però no fa referència al... fa referència a les parelles de fet, però no fa referència als registres de parelles de fet. Això el que ha suposat és que, juntament amb les situacions de fraudulència que hi ha les parelles de fet, és que molts ajuntaments han suprimit els registres de parelles de fet. Per què? Pues perquè no se adaptan a la normativa de la Generalitat. No, la Generalitat el que considera com parelles de fet són que la convivència dure més de 2 anys sin interrompus o que durant la convivència tinguin un fill en comú les parelles. Però no parla per res de la constitució del registre de parelles de fet, ni ella el va constituir, ni parla que els ajuntaments no el constituïn. I sí que es pot formalitzar la relació en una escritura pública. Bé, tenint en compte que els registres de parelles de fet en aquest moment sí que són positius és que, o sí que són efectius en quant a que els estrangers puguin fer-los servir per a demanar el permís de residència perquè s'estan admetent com a tal, la meva proposta no era tant, i sí, ho considero oportuna, suprimir els registres de parelles de fet, tot i que no, la Generalitat no es contemple, sinó adequar-los almenys a la normativa de la Generalitat que requereix un mínim de convivència de 2 anys perquè es puguin integrar o registrar en el registre de parelles de fet. I la proposta era aquesta. Molt bé, moltes gràcies. Una pregunta, qüestió per mi. Penso que el municipi és prou petit com perquè quan s'ha pogut detectar que la Franca sí que hi ha hagut algun cas. La Franca sí que hi ha hagut. Però volents, i tant. I a Barcelona molt. Sí. Doncs aquí penso que el municipi és prou petit com perquè en tot cas es pugui detectar en tot cas la gent que ho hagin de portar una mica de control sobre el tema perquè no es trobaria el cas de fer un cas petit al municipi, jo penso que sí que es pot tirar endavant. La qüestió... Bueno, he viscut casos, Per això, però, la qüestió és incorporar aquest tema i, evidentment, pues, s'haurà de controlar, no? Jo vull dir que com a mínim, ja que no hi era, no? Es podria adoptar, se suposa que és millor posar la condició aquesta que treure i suprimir el registre. Home, s'ha donat cas en què dues... Jo tinc un cas en què han vingut una parella que ja venia de Vilafranca, però s'han empadronat allà, i no coneixien el nom de la parella, perquè era un magrebí i no sabia com es deia. I deia, aquest xicot, però li deia com se diu la seva parella, no ho sabia. O sigui, era Molt bé, alguna qüestió més? Pot passar a votació? Vots a favor de la proposta? Doncs s'aprova per unanimitat. I passem al següent punt de l'ordre del dia, que és la primera modificació del pressupost, o almenys la primera que ha d'anar al ple, numerada 1. És la 1, per tant, és la primera, això, que es tracta...
tracta de fer una reducció a la partida 155-227, que teníem una previsió de pressupost per fer la contractació del servei de jardineria, que ja al principi els dic que està finalitzat, no sé, el contracte em sembla que encara no està signat, però està ja adjudicat a l'empresa Mas el Gornat i el preu és inferior al que havíem en principi doncs, pressupostat en la partida i per tant, doncs, en menys restem d'aquesta partida de 2.118 euros per col·locar-los en més a la partida de 920-227 d'estudis i treballs tècnics, que són memòries que tenim que fer valorades de cara a presentar els projectes POSC pel proper termini 2013-2017. No sé si hi ha alguna pregunta o qüestió en relació a la proposta de modificació. Si no, es passaria a l'aprovació, vaig a favor de la proposta. No s'ha quedat en unanimitat. I passaríem al següent punt de l'ordre del dia. Que seria la moció en defensa del model d'escola catalana. Aquesta moció, concretament, bàsicament es presenta arrel, evidentment, de tota la dinàmica que hi ha hagut entorn a la nova llei orgànica de millora de la qualitat educativa, que atempta doncs, greument contra el model d'immersió lingüística de Catalunya. Per tant, a la moció, els acords que proposa són, primer, manifestar el nostre rebuig rotund a l'esborrany de la llei orgànica de millora a la qualitat educativa que vol aprovar el Ministeri d'Educació. Segon, donar suport a la Generalitat de Catalunya i al Departament d'Ensenyament en la defensa de les competències educatives de Catalunya i en totes aquelles actuacions que porti a terme per defensar el català i el model lingüístic de la nostra escola. Tercer, instar el govern a continuar aplicant la Llei d'Educació de Catalunya, que està en plena consonància amb els principis educatius recollits a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i que és l'eina que garanteix que no se separen els infants per raó de llengua, assolint tots ells el perfecte coneixement del català i el castellà. I quart, donar trasllat d'aquesta moció als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, la Generalitat de Catalunya i a les entitats municipalistes. Alguna qüestió per la seva moció? Estem tots d'acord? Doncs passaríem a la votació de la moció. Vots a favor de la moció? No s'ha aprovat. Seguiríem el següent punt de l'ordre del dia, que és moció contra la llei orgànica de millora de la qualitat educativa del Ministeri d'Educació. Aquesta proposta, en principi, és redundant a l'anterior que s'acaba d'aprovar i, per tant, la proposta de l'alcaldia seria de retirar el punt de l'ordre del dia. Si estan tots d'acord, retiraríem el punt de l'ordre del dia. Doncs, proposta de retirar la moció. Vots a favor? No s'ha aprovat per unanimitat. La retirada d'aquesta moció per redundant. I entraríem al següent punt de l'ordre del dia, que són, crec, si no recordo, preguntes, mocions i preguntes. I puguin haver, seguint l'ordre que normalment doncs, tenim establert, començaria el grup PM, Independents per Pla, no sé si ho hem d'escriure. La pregunta, la primera era el que no hi ha de parlar abans, la pregunta que no hi ha d'estada. Si volen que consti en acte, doncs ho sé que hi ha d'estar. Doncs volíem preguntar també el tema del POU, com està? S'ha d'estar confeccionant-lo o no? I l'altre punt que tenia
se sap algú més, com està els jutjats, per aquesta. Perfecte. Si surten més, doncs... amb el tema del POM, que sé la regidora, l'urbanisme, que suposo que té els últims comentaris d'aquest tema. Bueno, estem treballant amb el tema del POM, hem intentat incloure aquest punt dintre del POS i ens han dit que no era possible, llavors ara estem l'últim tràmit que estem fent, dissabte ens vam reunir amb l'empresa que fa l'estudi econòmic perquè ells han estat mirant tota la documentació que tenim del POM i veure la situació, el que ens queda és veure la situació jurídica del contracte que teníem en el seu moment amb l'anterior redactat, que es va parar perquè va haver-hi una modificació de la llei. Llavors s'havia d'ampliar o modificar el contracte, per això era necessari un acord nou, un redactat nou del contracte, es va paralitzar perquè modificava més del 25 o una cosa així, del que era el contracte que s'havia signat en un inici, i es va quedar parat. Llavors, a data d'avui no tenim tancat aquest contracte, està rescindit, però de manera tàcita, no de manera expressa. Sí, no, rescindit no està. Per això. S'ha de rescindir. S'ha de rescindir de manera formal. Hem de veure de la documentació que ja tenim, que és bastant que es pot aprofitar, hem estat recopilant, hem vist que hi ha molta cosa que podem aprofitar. Llavors, quan ja ho tinguem tot recopilat i amb el contracte rescindit, veure el cost que ens suposa el que ens quedaria per fer amb el POU i a partir d'aquí veure d'on trobem la finançació per poder-ho fer, ja que no ha pogut, ja que ho hem intentat, no ha pogut entrar en el POS i a partir d'aquí fer un curs. Moltes gràcies. Només per la meva part afegir que el que no es pugui entrar en el POSC, aquesta és la consideració tècnica que tenim, no? Evidentment nosaltres intentarem fer alguna acció més enllà de la tècnica política per a veure si hi ha alguna possibilitat de fer-ho. No obstant, sembla que sí que podríem, i això és el que estarem comprovant aquesta setmana, que podríem tenir algun ajut per aquest tema amb la Diputació, en el sentit que la Diputació sembla ser que té un ajut per finalitzar punts, com que el nostre estaria iniciat per finalitzar punts, no per fer-ho de nou, però per finalitzar, podria ser que hi hagués alguna línia de subvenció i això en principi es començarà a treballar aquesta setmana després que tot el plan, com ja saben, amb el tema del POS, que era posar-hi el punt com una de les partides importants, però l'haver això aquesta setmana passada o així, vam dir que hem de buscar un altre fons de finançament perquè, com saben, per moltes coses que hagin o que tinguem avançades, només acabar un punt costa molts diners i, evidentment, ara sols no ho podríem abordar. I ja que han canviat el criteri aquest en el POS, que ara sembla que no es puguin presentar. Sí que es podia fer abans, però ara sembla que no ho ha fet. Per tant, la qüestió serà que mirarem el model de finançament mentre tenim, i això sí que ja ho hem pogut concretar en aquest període, que resoldre el contracte per convocar el concurs. Per tant, és bàsicament necessari abans de convocar el concurs que es resolgui el contracte, però no està, com hem explicat, resolt i per tant això ens limita molt, perquè això voldria dir que bàsicament només podríem continuar aquest POM o la mateixa empresa que l'estava fent i pràcticament els preus que fixés o que dictés aquesta empresa, podríem tenir pràcticament comparativa.
sense descartar que hi pogués haver alguna negociació i que ens poguéssim entendre, però el que crec que és que caldria era tancar el contracte definitivament, passar el concurs i perquè les persones de vegades poguessin escollir els nous redactors. Tot i que tampoc estaria malament que ho fessin o que ho continuessin els mateixos que ho han fet, però evidentment amb unes condicions i amb uns preus que siguin els ajustats als temps que poden. No sé si hi ha alguna qüestió més d'aquest tema o alguna relació més amb els diners. En tot cas, nosaltres, les accions ara, és veure aquesta línia de finançament de la Diputació. Dos, el 27 de febrer, és la presentació del POS, que abans d'aquesta data farem també una acció a nivell polític, a veure si realment hi ha alguna oportunitat. I tres, intentarem definitivament resoldre el contracte. En el tema del que seria el terreny del costat del poliesportiu, com saben, tots donem compliment al que va aprovar el ple ja bàsicament amb la legislatura passada, doncs bàsicament es va posar la sol·licitud via judicial perquè es anés a escriturar, així es va en principi fer, es va admetre evidentment a tràmit, està bàsicament també comunicat ja per part de jutjat per l'altra part, i ja no sé si tenim alguna comunicació més que això, sí que passo la paraula amb la secretària que segueix directament amb l'advocat nostre la situació, i no sé si hi ha comunicat alguna situació més, però diguéssim que la sol·licitud està ja demanada judicialment i l'altra part està comunicada per part del jutjat i de que nosaltres hem interposat aquesta sol·licitud. Senyora secretària, actualització. No sé si recorden que el senyor Vallès ens va interposar un contenciós administratiu perquè ell no donava per venut el terreny per l'import que es va vendre en l'any 1994 i va presentar una demanda de... lo considerava una expropiació en comptes d'una compra-venda i com tal expropiació és un procediment administratiu i llavors presenta la demanda en el contenciós administratiu en comptes d'anar-hi a la via ordinària. Demanava una quantitat exagerada, no recordo, però eren de milers de milions de pessetes. Una quantitat molt elevada, no recordo si tant de dir. Bé, nosaltres vam interposar la demanda via jutjat ordinari, via civil, i el que reclamàvem era que hagués produït una compra-venda en virtut d'un contracte que hi havia, que està signat i, a més, pagat per l'Ajuntament en la seva totalitat, que ens atorgasse el document públic, l'escriptura pública, per inscriure el registre de la propietat, que és el que no es va voler fer al llarg de tants anys. Llavors, es va presentar la demanda al jutjat de Vilafranca i, efectivament, com diu l'alcalde, està notificada als advocats del senyor Vallès i el que han fet és presentar una demanda d'incompetència per part de l'òrgano perquè ells consideren que aquest procediment ha de seguir el contenciós administratiu. O sigui, consideren que no és competent els tribunals ordinaris per resoldre aquest tema. El contenciós administratiu el tenien suspès perquè volien negociar amb l'Ajuntament el pagament d'aquesta finca i havien suspendut el procediment, aquest contenciós ells mateixos. Podien tenir-lo durant dos anys en suspensió i sembla ser que ara han demanat, segons el nostre advocat, l'aixecament de la suspensió, però que l'han tornat a demanar per un mes o dos mesos o no sé què. En aquest sentit, i per contestar la demanda que nosaltres havíem interposat. I el nostre advocat ara està en la fase de
oposar-se a l'aixequament d'aquest procediment. Encara no m'ha enviat la contesta. Però, evidentment, nosaltres ens oposem a que vagi al contenciós perquè ha estat un procés ordinari, és un contracte privat entre l'Ajuntament i el particular té una contraventa i es regeix per la via ordinària, no per la via contenciós administrativa. Molt bé, moltes gràcies. Una qüestió de la situació. Això ja ho va debatre profundament, jo crec que inclús la legislatura anterior va fer una cosa molt positiva, que va ser fer una anàlisi al fons, bàsicament, de tota la documentació que hi havia, per considerar si realment doncs, això doncs, què era, que quedava clar i que es determinava que era un contracte de compra-venta, i l'altra part considera que és una expropiació que suposa que els seus drets tindrà, i per tant s'hauran de respectar, però en principi, evidentment, doncs, continuarà el procediment, amb la via de que almenys que no suporti l'altra documentació que fes que aquest ple doncs, tingués una consideració diferent, doncs evidentment el que nosaltres defensarem evidentment és que no comprarà que podria passar a l'escriptura de, del terreny. Seguirà en aquest termini. Esperem resoldre'l i resoldre'l quan abans, tot i que bueno, no ens ho estan posant fàcil, no? Però hem de continuar doncs, amb el que hi ha i com a tal, doncs, evidentment, doncs, seguir totes les passes que ens toquen en aquests punts, doncs, judicialment, perquè evidentment hi ha una diferència d'interpretació entre quin tipus de contracte és entre uns i altres. I això no hi ha cap anys de carència, diguéssim, o bé com passar anys torna a quedar pel mateix? No. No pot ser això. És que la propietat la té l'Ajuntament. L'única cosa que no està inscrita al registre de la propietat perquè el senyor Vallès es va negar a otorgar la escritura. Sí, no. És una qüestió de deixar l'expedient ben tancat. Sí. Ben tancat vol dir que ja no solament sigui la propietat, sinó que també, evidentment, la titularitat del paper i tot això, realment apareixi en nom de l'Ajuntament. El ben privat ja ho té l'Ajuntament, es va signar en el seu dia. I això és fer efectiu el pagament. Sí, això està molt bé. Sí, això està. Però si no s'entregués la documentació que les va signar. Sí, bueno, el propi contracte que es queda, doncs, bueno, de fet, l'acord del ple d'aquell moment, que va ser el de l'acord del PIMAPE, el ple en aquell moment va fixar doncs, un període per anar a escriturar i l'únic que va passar és que no es va comprendre, evidentment, segurament, doncs, ara, vist el fruit de l'experiència, segurament es faria una altra manera i, de fet, potser ara també ja es fa tot sobre la manera que es fa en el propi acte. Bueno, jo entenc que davant d'un veí i tot això, doncs, el ple podria considerar que, evidentment, es podien donar un període de confiança mútua, en el sentit de discutir. I això que hem escriturat a presentar a tal data, però com consta, en el propi ple, és una part del propi contracte de compra-venta, però l'explicació exactament de com es queda i tal com es determina. És un contracte que també està signat per les dues bandes, per tant, s'assumeix en principi el que es declara al ple, no? Perquè ningú obliga. Ara, les coses són com són. Hi ha alguna qüestió més? Jo tinc una, ara que aprofito perquè queden
una mica més d'una setmana per la festa de les Torrades. En primer lloc, convidar-vos a tots a que vingueu el dia 10 de febrer i també convidar-vos a participar en tota l'organització, que estarem allà, i bueno, que sereu benvinguts a l'hora de participar-hi. Aquest any fem el Carnestolta, tornem a fer-ho dissabte a la tarda, per la canalla, farem que és la rua de carnaval a les 5 de la tarda pels carrers i farem una festa amb una actuació d'un grup d'animació infantil a les 7 del Poli Esportiu, amb coca i xocolata. I les Torrades seran les Torrades. El que sí que acotarem, o amb el programa deixarem establert el que és l'horari, perquè no hi hagi confusions, de començar abans, de que vingui la gent més tard, vull dir que també fem una mica més de comanda, previsió, si fa aquest temps que vingui a un prou gent. Anava just, perquè jo a l'hora de sempre ja no vaig poder. I també vam començar l'any passat, vam començar abans. Sí. Llavors, acotarem el programa a l'horari, perquè la gent pugui tenir una previsió. Sí, sí, clar. Bé, mare de Déu, ja som carnaval. Sí. I res, per part meva, per part de la regidoria de benestar social, reiterar les gràcies a l'equip de futbol femení per la recollida d'aliments de la campanya de Nadal i la campanya de joguines i agrair sobretot la participació de la gent, doncs, que va ser molt positiva. Esperem no haver-ne de fer gaires perquè a veure si la situació canvia, però us anirem demanant ajuda. Es va fer el repartiment, la vida s'ha fet molt actiu i res, moltes gràcies a tots. Per part meva, sobretot una informació en el sentit de que aquest ple, el dia 26 de novembre, el darrer ple, em va delegar les competències per fer la contractació de la pòlissa, la renovació de la pòlissa de tresoreria, i el que els vull informar és que de moment no hem signat aquesta pòlissa de tresoreria perquè vam fer una sèrie d'accions davant de la Generalitat i ens van pagar una part del deute que teníem, que va ser una xifra bastant important, vam ser d'entorn de 220.000 euros, em sembla que una cosa així, ens en devien quasi 500 euros, però ara ja no és molt bon. De fet, vam fer una carta al conseller d'Economia i una carta al delegat d'Administració, al director d'Administració i Relacions Institucionals, i es va poder concretar doncs, amb el pagament aquest, i per tant, doncs, en principi, no ha fet falta de moment de tirar de la pòlissa, però si durant l'any és necessari o no, intentarem administrar-los el millor possible, sabent que evidentment doncs, el paper probablement també costarà i tardarà, però tal com està la situació, però, bueno, que només sàpiguen que tot i que tinc les delegades les competències, si probablement més enllà que no està signat en aquesta pòlissa és per aquesta raó. Doncs si no hi ha res més, podem aixecar el ple. Si el públic té alguna pregunta.